Després d'uns dies convulsos a Cambrils, amb manifestacions i queixes per part de veïns i treballadors de diversos àmbits, el govern encapçalat per Alfredo Clua ha volgut donar la cara. El govern de Cambrils ha volgut treure múscul i marcar un front comú amb una roda de premsa amb portaveus dels quatre partits que formen el govern. Un front comú on hi ha faltat Jordi Barberà, l'únic membre del partit d'En Comú Podem. Han remarcat que el que expliquen no són excuses davant dels fets dels últims dies, sinó que volen aclarir informacions que s'han donat davant la intoxicació i desinformació que membres de l'oposició estan donant. Tot just un dia després de la compareixença d'Oliver Klein, on va acusar l'actual govern cambrilenc de no saber liderar. Aquest govern està treballant per buscar solucions i som un govern que escolta i que actua. I estem també, és cert, abordant problemes estructurals que venen des de fa anys i que no és cap excusa, és una realitat. I creiem que pot ser comprensible per tothom. I pensar també que tots aquests problemes són fruits de la gestió d'un govern que porta un any i mig amb responsabilitats, home, doncs jo crec que tampoc toca. I també és cert, i ho vull dir, que aquest govern no s'escudarà darrere d'això, que quedi clar, i que tampoc estem aturats. I el que estem fent és buscar solucions per complicades que puguin semblar, però les estem buscant. La setmana passada es van manifestar un miler de persones per la situació en què es troben les instal·lacions esportives, sobretot pel pavelló municipal. Alfredo Clua, com a alcalde, ha explicat que tot just aquest dimecres s'han reobert parcialment les dutxes de la piscina. A més, també han anunciat que tenen un paquet de 2 milions d'euros previst per a fer millores a les instal·lacions. Un altre conflicte obert és amb els treballadors municipals. Aquesta setmana s'ha viscut la segona manifestació en menys de 5 dies per part de la plantilla de l'Ajuntament. L'executiu municipal ha assegurat que la seva intenció és solucionar el conflicte com més aviat millor. En aquest cas han remarcat que és un problema que ve des de fa molts anys, un problema estructural, i que representants sindicals també asseguren ser-ne conscients. A més, també han assegurat que ja s'ha fet molta feina. Per exemple, en aquesta pròxima nòmina del mes de desembre, esperen pagar els treballadors augments i plusos pendents. O també la regularització d'una 60ena de sous de membres de la plantilla que estaven pendents.